L'alcalde de Santa Eulàlia de Riuprimer, Xavier Rovira, i el seu equip de govern van iniciar el passat mes d'octubre les trobades amb l'alcalde fora de l'Ajuntament. La iniciativa, anomenada Fes un cafè amb l'alcalde, es portarà a terme mensualment. L'objectiu és reunir en diferents bars del poble els veïns i veïnes del municipi que ho desitgin per transmetre les seves queixes o inquietuds a l'alcalde en un espai més distès. Perquè creiem que era mostrar-se més proper, que hi hauria gent que no gosaria o li semblaria massa oficial demanar hora perquè el rebés a l'Ajuntament mateix, i d'aquesta manera doncs, fer-ho un cop al mes en un ambient més distès, en un dels bars del poble fent el cafè o fent el got, que seria més fàcil que la gent s'apropés a preguntar les seves inquietuds, a manifestar les seves queixes, etc etc, qualsevol cosa, qualsevol plantejament que volgués fer, en aquest cas a mi com a alcalde o a l'equip de govern. Problemes de senyalització viària, l'estat de les carreteres o un problema amb una colònia de coloms del municipi han estat les primeres queixes que ha rebut l'alcalde durant la primera quedada. El primer dia, al matí, van venir 3 o 4 persones i van parlar d'unes molèsties que tenim amb una colònia de coloms que doncs, bueno, fan malbé els terrats de les cases, i això va ser una de les queixes. L'altra va ser doncs, alguna petició que es podria fer a l'Agència Catalana de l'Aigua relacionada amb el riu, amb les lleres del riu. Una altra persona va manifestar una sèrie d'inquietuds amb l'estat de la carretera, que passa que la carretera, bueno, depèn de la Diputació de Barcelona, ja les hem traslladat. I alguna altra coseta, a la tarda, per exemple, només va venir una senyora i es va parlar de temes de senyalització viària. Les queixes i peticions rebudes durant el cafè amb l'alcalde són transmeses a l'equip de govern per estudiar-les. Intentarem anar fent el seguiment d'aquestes queixes que arriben a través dels cafès per anar fent el seguiment i intentar solucionar els temes que es puguin anar solucionant, o si més no, si són a mig o a llarg termini, doncs anar-los analitzant per veure si es creu convenient posar-hi algun tipus de remei o fer l'actuació que sigui necessària. Hi ha d'haver un feedback. Pot ser que les persones tornin a venir a la següent sessió, o si no, doncs nosaltres les contactarem si és que s'ha fet alguna actuació amb la demanda concreta que van fer. La segona trobada es portarà a terme el dimecres 27 de novembre a la terrassa de Can Miquel a les 10 i a les 4 de la tarda.